Els olímpics José Luis d'Oreste, el làser estàndard, i Mónica Zon, el làser radial, han estat els vencedors de la regata Màsters de l'Escala que s'ha fet aquest cap de setmana a les instal·lacions del Club Nàutic L'Escala. Ayer tuvimos poco viento, pero navegable, bonito, una marinada, con 3 regatas muy interesantes, y hoy el viento se ha hecho un poco de rogar, pero también hemos tenido luego casi una entre tramontana y levante, con mucha ola y unas condiciones que no tenían nada que ver con la de ayer, y ha sido también muy bonito, con lo cual hemos hecho 5 pruebas y hemos disfrutado, sobre todo por la variedad. Bé, la regata ha estat molt ben organitzada, ha sigut fantàstic tornar aquí a l'Escala. Ja no és la primera vegada que competim aquí, fins i tot vam fer un campionat d'Espanya i les condicions han sigut bones per mi. L'organització ho fa molt bé i les condicions han estat molt bones. I sobretot destacar tot l'equip d'organitzadors i els voluntaris que han estat ajudant tot el cap de setmana. A la prova es varen animar fins a 25 navegants de les classes làser estàndard i làser radial, i entre ells els olímpics José Luis d'Oreste, Mónica Zon o Miguel Noguer. També va destacar la participació de Guillermo Altadill, navegant oceànic amb múltiples voltes al món al seu palmarès. La regata Màsters va comptar amb la participació de 3 representants locals, Paco Roig, Vicenç Batlle i Valentín Baraibar, que inauguren amb aquesta cita el seu calendari de regates de la classe. La prova era puntuable pel circuit de la categoria Làser Màster, integrada per a persones de més de 35 anys, i és l'escalfament ideal per a tots els regatistes que es preparen per la propera Euro Làser Masters Cup de Calella de Palafrugell i l'europeu de la classe, que tindrà lloc a Roses.